Crec que l'any passat no ens donava per competir a cap competició europea. Aquest any hem demostrat que hem competit contra Bayern a casa del Múnich, a casa de Bayern de Múnich. Hem competit contra l'Inter, en molts moments hem sigut millors i hem competit aquesta eliminatòria contra el Manchester United, no? A partir d'aquí, doncs, l'any que ve millorar. L'any que ve tindrem una altra oportunitat per jugar, esperem que sigui la Champions, i millorar. Partíem l'any passat d'una base dolenta, aquest any s'ha competit contra tots els equips, però són equips grans. Al final Bayern, Inter i Manchester avui són equips grans que costa competir, però hem de prendre els nostres errors i l'any que ve tornar-hi amb més força. Doncs la pausa, que es giren, que no perden la pilota, que et fan jugar a camp contrari, són jugadors en aquest cas determinants a la manera que volem jugar nosaltres, no? Sergi Roberto ha estat bé, que sí, ha estat molt bé. Frenkie i Bussi també han fet un treball extraordinari, però bé, són jugadors, Pedri i Gavi són jugadors capitals per nosaltres, no? En aquest sentit, i de la manera que volíem jugar avui, doncs segurament els hem trobat fins i tot més a faltar, no? La suerte que tenemos es que el domingo hay otro partido y es ya, es descansar, recuperar y a centrarnos en los dos títulos que quedan. Hemos perdido hoy un título y nos quedan dos, y hay que enfocarse en la Copa y en la Liga, sí, que son para nosotros son trascendentales.